Benvinguts al Temporada Alta. Avui comencem destacant algunes obres que es podran veure aquest cap de setmana al festival, com Pagagnini, d'Illana i Ara Malikian, que actuaran a l'Auditori de Girona. Tot seguit anirem a la Planeta per veure els assajos d'un tramvia anomenat Desig, on parlarem amb Oriol Terrasson, Mireia Illamola i Anabel Castan. Per si se les han perdut, també farem un repàs a com van anar mesura per mesura la Plaza del Diamante, Guerra i l'Artèria Invisible. També parlarem de la programació internacional que presenta enguany al festival. Coneixerem més a fons a l'actriu Clara Segura i escoltarem les recomanacions del crític teatral de Recomana.cat, Dani Chicano. Avui començarem el programa destacant una comèdia que de ben segur us traurà més d'un somriure. La companyia Illana arribarà aquest cap de setmana al Temporada Alta per presentar-nos Pagagnini, un concert de música clàssica una mica especial. Els esbojarrats músics que pujaran a l'escenari no tenen res a veure amb els que estem acostumats. Ens faran ganyotes, aparicions i desaparicions, imitacions, tombarelles i exercicis diversos. Tot això se sumarà a la transformació dels instruments i als deliris d'algun dels personatges. Una excel·lent paròdia de la música clàssica que passa de la serietat a la comèdia. Una festa d'humor, però alhora un gran homenatge al món musical. Ens acompanyarà durant tota la funció una veu en off semblant a una intervenció radiofònica que ens presentarà les actuacions dels músics i ens esclarirà alguns dels dubtes que puguin sorgir. Ara Malikian i els seus tres companys en representaran una perfecta sàtira musical, però amb interpretacions impecables de Vivaldi o Mozart, a més de versions flamenques i rock'n'rolleres de conegudes cançons internacionals. In jener Zeit, die längst vergangen ist, war er mein Freund und ich war ein junges Ding. Und wenn kein Schaster war, hat er mich angehauen, da hieß es gleich. Un altre dels espectacles de la setmana és Last Tango in Berlin, d'Ute Lemper. El musical tracta el viatge de la protagonista que comença a Berlín amb el repertori de cançons de Brecht i Weil i les cançons de cabaret. Continua per l'univers poètic de les chansons franceses de Briel, Piaf i Ferrer i acaba amb el tango argentí d'Astor Piazzolla. Da bin ich manchmal richtig drauf erkrankt. Es war so schön in diesem halben Jahr. Lemper camina pels camins de famoses ciutats on ell ha viscut i explica històries d'amor, supervivència i rebel·lió cap a l'oposició. Connecta l'ahir amb l'avui a través de les seves cançons i ens explica el seu propi viatge al llarg del temps i les cultures que ha conegut. A més, durant la seva visita a Girona ens interpretarà cançons del seu darrer disc dedicat a Pablo Neruda. Kostet dir nur ein bisschen, kriegst doch alles, alle Liebe, die du willst. Und auch Zukunft. That was a time, now very far away. Fira. Vull que em tracti bé. Els homes s'avorreixen d'una dona si no els hi ha costat cap esforç aconseguir-la. Perden l'interès, sobretot si la dona té més de 30 anys. Als homes els agraden les dones més joves.
I evidentment no li he dit... I aquesta setmana hem entrat a la Sala La Planeta per veure com treballa una companyia amb un nom ben curiós, les Antonietes. Bé, el nom de les Antonietes ve de... Fa 9 anys que començàvem a fer teatre i buscàvem un nom per posar a la companyia. I després, això de triar un nom és horrorós. Després de molt pensar, vam dir, ostres, quina és la manera de desmitificar el teatre? O de treure-li el dramatisme, aquesta cosa del teatre i tal. Per què fem teatre? Doncs per la gent, Llavors va venir la idea de per les típiques, les tietes Antonietes que venen el diumenge a veure teatre i d'aquí es va quedar les Antonietes, les tietes Antonietes eren 3 noies, les Antonietes. Les Antonietes acostumen a interpretar grans clàssics del teatre. Aquest cop arriben amb un tramvia anomenat Desig de Tennessee Williams. Bé, vam començar revisant clàssics i la gent ens va anar etiquetant com a revisadors de clàssics i al final és el que fem, no? Vull dir, agafem textos així potents i molt històrics i els passem per la nostra manera de fer. Home, la primera cosa que fem és intentar oblidar totes les imatges que tenim al cap, totes les opinions que pot tenir la gent sobre els personatges a través de la pel·lícula, de les obres, altres muntatges que la gent ha vist. El primer que fem és intentar oblidar-nos de tot el que existeix i centrar-nos en les paraules de Tennessee Williams, amb l'adaptació que hem hagut de fer, no? Però centrar-nos en això i oblidar-nos d'aquest univers és quasi mític ja, no? Tenim massa informació al voltant. Una informació que no ajuda, a més, perquè una informació que va encombrar, per exemple, Marlon Brando a un nivell que fa que qualsevol que pensi en aquesta obra ja pensa en una mena d'ésser mitològic gairebé, no? Després la Blanche com una mena de figureta gairebé trencadissa, mig tocada del bolet, i tot això són coses que la gent ja té, no? Això no ens ajuda gens. L'obra de Tennessee Williams és plena de personatges neuròtics, vehements i turmentats. A mi el que m'interessava era parlar una mica d'aquesta manca de tendresa que té a vegades l'home i que a vegades jo crec que tot té a veure amb una mica l'evolució personal de cadascú. Jo penso que l'únic sentit que estiguem en aquesta terra una mica és que com a éssers humans ens ajudem els uns als altres a seguir sent millors éssers humans. I Blanche és un personatge que demana tendresa i amor i no el rep per cap banda, no? I a mi em fa l'efecte una mica que és part del que explica Tennessee Williams. Doncs jo, un tramvia anomenat Desig, faig d'Estela Dubois, Estela Kowalski, i, bueno, és un personatge molt... amb molta llum, molt alegre. He disfrutat molt fent-lo perquè és això, no? Va decidir marxar de la casa on vivia amb tota la seva família, amb luxes, i va anar com als suburbis, i allà ha trobat la seva manera de viure, i viure tranquil·la, viure feliç, amb el que té, amb el que hi ha i amb el seu marit, l'Stanley Kowalski. Jo faig de Blanche Dubois, la germana de l'Estela. I, bueno, és un personatge molt carismàtic, és un personatge que viu en un món que no troba el seu lloc al món. És a dir, viu rodejada de gent que no l'entén. I ella intenta inventar-se una vida diferent, però no acaba d'encaixar a cap ambient o a cap lloc on es troba. De manera que al final acaba com acaba, perquè se'n va a visitar la seva germana i, evidentment, el món de la seva germana no encaixa de cap manera i acaben titllant-la de boja i se l'acaben enduent en un psiquiàtric. Les Antonietes és una companyia assídua a Girona, tot i que és el primer cop que la podem veure en el marc del temporada alta. Quan anem a actuar en un festival és un bolo. El que passa que en aquest cas venir a temporada alta és la nostra estrena, perquè aquesta obra l'estrenem aquí i és una estrena. I més, fer una estrena a temporada alta per nosaltres és fantàstic. El festival és un dels més potents del món i poder venir a estrenar a temporada alta és un luxe. A veure, aquí a Girona venim cada any amb tots els espectacles, hem estat a la Planeta, que sempre ens acull fantàsticament, però bueno, això és un plus, no?, perquè genera com una expectativa tant per nosaltres com per el públic que ens segueix des de sempre, que sempre els agrada veure que estem a temporada alta, és com alguna cosa més, i per nosaltres, perquè és un espectacle que tots participem com a espectadors, des de fa molts anys. Llavors, de sobte, estrenar aquí sempre motiva, no? Podreu veure un tramvia anomenat Desig el divendres 6 de novembre a la Sala La Planeta de Girona. Tothom diu pobreta,
Però quan ell, allà enmig, diu, què? Vamos a tomar una copa, que hace un calor aquí que no és. Com a espectador t'adones que aquí està, qui necessita... Aquesta setmana, al Temporada Alta, hem pogut gaudir del talent de Declan Donnellan, que juntament amb Nick Ormerod i la companyia Shake by Joel ens van presentar un dels espectacles més esperats del festival, Mesura per mesura, una adaptació d'un dels textos més crítics de Shakespeare cap al poder. Aquesta versió gira al voltant de la idea de justícia política, on sense alterar la trama i amb un gran muntatge escènic, Donnellan ens acosta a la Rússia més actual. La companyia, que ha recorregut més de 50 països i ha representat obres en anglès, francès i rus, va arribar a Girona per delectar-nos amb Mesura per mesura, una de les obres més importants del panorama internacional i la primera coproducció que feien amb el Teatre Pushkin de Moscou. Respondí que no sabía bailar. No importa, me dijo. Yo bailo muy bien y la voy a enseñar. Mi madre muerta desde hacía años y sin poder ayudarme. Canviant de format i endinsant-nos en la dramatúrgia, va arribar la setmana passada al Teatre de Sal una obra en castellà però molt de la nostra terra, La Plaza del Diamante. Aquesta representació de Joan Oller de la famosa obra literària de Mercè Rodoreda ens va convidar a centrar-nos en la postguerra i en com va afectar aquest període històric als barcelonins. La Plaza del Diamante és una obra íntima sobre el patiment personal que s'esdevé al final d'una guerra, l'angoixa i el dolor que produeix en qui ho viu i la forma d'encarar-ho que té cadascú. La protagonista de la història, la Colometa, va ser encarnada per Lolita Flores, que, asseguda en un banc del barri de Gràcia i mitjançant una veu dolça i afligida, ens va narrar la vida que li estava passant per davant. Una noia tímida, espantada per la situació i trista per la pèrdua de tots aquells als que havia estimat. El tiempo dentro de mí. Que nos va amasando y el que no se ve, que nos va haciendo como somos por fuera y por dentro. Hola, mamá. Esto del ejército es una puta mierda. I si continuem parlant de dramatúrgia i de conflictes sociopolítics, Albert Pla, Fermín Muguruza i Raúl Fernández de Refri ens van acostar als escenaris de temporada alta Guerra, una proposta on es van ajuntar un gran repertori de cançons i elements audiovisuals per representar una ciutat imaginària que era conquerida per forces humanitàries. A l'obra s'enfrontaven cara a cara un soldat, interpretat per Pla, una ciutat representada per Muguruza i un músic, Raúl Fernández, que es feien front per plantejar-nos si realment les guerres són necessàries per aconseguir la pau o si simplement són part d'un espectacle de les grans potències. D'aquesta manera, conjuntament amb la música i els efectes multimèdia, Pla ens va fer veure la diferència entre la realitat de la guerra i com nosaltres la vivim. Aquests tres personatges s'han unit per primer cop per presentar-nos una obra que ens va fer entretenir, emocionar i, sobretot, pensar. Canviant de format, temporada alta també va acollir aquest dimarts L'Artèria invisible, un llargmetratge del gironí Pere Vilà. Aquesta projecció, basada en la novel·la El peatge, de Joaquim Vidal i Josep Valls, ens narra la història d'un polític amb problemes familiars que és acusat injustament d'abusos sexuals per una jove prostituta. L'Artèria invisible és un reflex del món en el que vivim, les situacions límits, el xantatge i, finalment, ens explica com una falsa acusació pot destruir algú a nivell econòmic, familiar i social. He quedat al peatge de l'autopista amb unes amigues i... Pere Vilà ha estrenat per primer cop a Catalunya L'Artèria invisible, que fins ara només havia estat acollida a la secció oficial del Festival Internacional de Cinema de Mont-real. És el seu quart llargmetratge, una producció de Televisió de Girona, DDM Visual i Manium Produccions. Temporada Alta ja és un festival conegut arreu del món i aquest any arriba amb una programació més internacional que mai. Dels 88 espectacles que s'han presentat, 34 són de fora de Catalunya. A l'hora de triar la programació internacional, què penses? Penses, primer,
hem de tenir, o hem d'intentar que vinguin aquí alguns dels grans noms, no tant pel nom, com perquè els espectacles que portin aquí són espectacles que d'alguna manera marquen l'evolució de l'escena a tot el món. Per tant, a temporada alta hi ha un paquet, que hi ha Peter Brook, que hi ha Ostermeyer, que hi ha William Kentridge, que són noms que han marcat o que estan marcant encara l'escena i l'evolució, sobretot, del teatre arreu del món. I no solament del teatre, sinó també de la dansa. Per exemple, Rocío Molina, i dic que és internacional, és andalusa, però és una de les grans que està portada a marcar línies de futur per al flamenc de creació. Al costat d'això, que són aquests grans noms, hi ha els joves, els que nosaltres creiem que marcaran el futur, els que seran els Peter Brooks, els Ostermeyers o els Kentridge dels propers anys. Per exemple, aquest any toca Tchir, que és argentí, hi ha tota la línia de teatre argentí que ve cada any de temporada alta, o Lagartijas tirades al sol, que són mexicans, el teatre iberoamericà és molt potent, o un grup, per exemple, neerlandès, que és boníssim, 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 que es diu Berlín, que són ben bé d'investigació de nous llenguatges. Portar programació internacional, la primera condició essencial és saber què vols portar. Hi ha molta programació i, per tant, has d'estar al cas del que es fa i, sobretot, com que podem portar el que podem portar, portem una vintena d'espectacles només, hem d'anar a buscar els que siguin, els que creiem que siguin realment més bons, perquè tingui un sentit gastar diners i energies perquè vinguin. Després, ara ens ajuda molt que Temporada Alta és un festival que és conegut arreu, en el món teatral és conegut arreu, tothom, ningú passa que diguis, podria venir Temporada Alta i digui de què em parla, com ens passava els primers anys. Per tant, això ja ho tenim guanyat. Llavors, per portar una cosa internacional sempre hi ha un altre problema, que és l'econòmic, evidentment. Viatges, vols, hotels, etc. I per tant has de tenir també una mica un pressupost. Però el que és important és que la gent que et ve, primer, es converteixin en gent que expliqui en el món teatral del seu país que aquí hi ha un festival, hi ha una creació en el nostre país que és important. Això és bàsic. Segon, establir una relació amb aquestes persones per estar al corrent de futurs projectes que tindran per poder-los compartir. I tercer, que també és important, fer servir aquesta programació internacional perquè vinguin programadors i vegin al costat d'aquests grans noms de fora els grans noms del nostre país. A vegades es diu que la programació internacional és minoritària o elitista. En tot cas, les coses objectives, és a dir, la gent que ho va veure, no t'ho ensenya, això. Per exemple, hem tingut aquí un espectacle en rus, mesura per mesura, que s'ha fet 2 dies, d'un director anglès. El municipal era ple. Aquesta setmana hi ha el matrimoni de Maria Braun d'Ostermeyer, no hi ha ni una entrada fa molts dies, i és en alemany. Bé, ja som a meitat de festival i en el tros de festival que ens queda, la segona meitat, tenim de la programació internacional alguns grans noms i coses curioses. Ens queda Peter Brook, o ens queda Ostermeyer, el matrimoni de Maria Braun o la Ute Lemberg, que són grans noms, però ens queden, diguem-ne, perles que molta gent encara no coneix. Per exemple, en el Monk, que es farà aquest cap de setmana al Teatre de Salt, que és un concert de jazz barrejat amb un gran actor que ja havia estat aquí amb Guy Cassier, o, per exemple, a final del festival, un espectacle que es diu Chekhov, de Michael Pennington. Michael Pennington és un actor anglès, és l'actor estrella de la Royal Shakespeare Company, ja havia estat aquí 2 vegades amb espectacles de Peter Brook, i aquí ens portarà, no solament a Girona i a Salt, sinó també a Sant Cugat del Vallès, un espectacle sobre la vida i sobre el personatge de Chekhov. I també a la Setmana de Creació Contemporània que farem d'aquí 2 setmanes, hi ha alguns d'aquestes perles, el Berlín, per exemple, el Perhaps, que és un espectacle en el qual els espectadors hi assisteixen, però sense veure tots el mateix. Cada espectador veu només una pantalla i té relació amb aquella pantalla. És una mica el que en diríem la part internacional de creació contemporània, que és un dels paquets importants de temporada. Jo sempre penso que Temporada Alta és el referent de festival que hauríem d'aspirar amb altres festivals, inclús aquí a Barcelona, perquè
crec que ha estat fet de baix cap a dalt, amb la qual l'ha començat a fer la gent que estimava el teatre, el públic que estima el teatre, i això a poc et va permetent anar pujant i anar podent portar coses cada vegada més arriscades, no? Jo sempre penso que és el referent. Moltes vegades em passa que no el puc gaudir perquè si estic fent funció em puc escapar pocs dies, però és brutal. Jo no sé masses més festivals que hi hagin aquestes programacions, aquesta varietat i aquesta activitat. I el que també és el més sorprenent és el consum cultural que en fa la gent de les províncies de Girona o de tot Catalunya, o de tot l'Estat, però que és un festival que avui parlava amb gent de producció que ja comencen a haver de doblar funcions perquè les entrades s'exhaureixen. Jo crec que això és l'èxit de la feina ben feta durant anys. Jo me'n recordo molt, fa molt temps que vam anar amb el Bruno a Girona, vam començar a fer unes sessions com gratuïtes a les places, i a l'any 1 hi havia 30 persones, i l'any que nosaltres vam anar, que potser era el quart, doncs teníem 1.000 persones en una plaça allà als jutjats, i clar, és això, és anar invertint i anar creient en les coses, evidentment gent que estima i que pensa i que sap fer les coses ben fetes, i després es recullen aquests fruits. Jo crec que és el festival de referència per mi. Des de la professió és el festival de referència. Doncs per aquesta primera quinzena del mes de novembre us farem 3 recomanacions de 3 gèneres diferents. Us farem una primera recomanació de teatre nacional, teatre del país, us farem una segona recomanació de teatre familiar internacional i una tercera recomanació de teatre internacional per adults. Comencem per la primera. La primera és un tramvia anomenat Desig, de la companyia Les Antonietes, que es podrà veure en una sala ideal com és la Planeta, la qual cosa permet una proximitat en el públic que, a no ser que sigui un altre espectacle com les Laves Snow Show, per exemple, sempre és agraïda. Les Antonietes és una companyia dirigida per l'Oriol Terrasson, que en aquest cas, a més de signar la direcció, també en signa la dramatúrgia, l'adaptació d'aquest clàssic de Tennessee Williams, i és un dels grups més interessants del panorama de les arts escèniques del nostre país. Han fet textos de Bruckner, Shakespeare, Chekhov, i ara s'atreveixen amb aquest Tennessee Williams. Sempre és encoratjador que companyies joves com aquesta s'atreveixin a aixecar espectacles vestits sobre grans textos, com és el cas. Destacaria del repartiment, sobretot, que us fixeu molt amb l'Anabel Castan i especialment amb la Mireia Illamola, que a mi em sembla una gran actriu. Respecte a l'espectacle familiar que comentàvem internacional, us recomanem Bleu, de la companyia italiana Teatro di Piazza d'Occasione, la TPO, que és una companyia que fa una aliança de les noves tecnologies, de les arts plàstiques i de les arts escèniques, molt especialment la dansa i el moviment, per permetre la interactivitat dels espectadors més petits i que, a més, sigui una veritable delícia visual, com ho han estat anteriors aparicions d'aquesta companyia en el festival, amb peces com ara El jardí japonès o Baba Yaga, sobre la llegenda de la bruixa que porta aquest nom. Bleu és un homenatge al mar amb inspiració mediterrània, un viatge de descobriment, de paisatges, d'emocions i de sensacions, especialment apte per a grans i petits. L'última recomanació que us farem és The Valley of Astonishment del mestre Peter Brook. Peter Brook, la veritat és que és difícil destacar espectacles en 15 dies, aquesta concentració d'espectacles. Peter Brook, en aquest cas, hi havia de ser en aquesta tria, parteix del poema èpic Sofí, La conferència dels ocells, del persa Farid al-Dinatar. Brook ja va venir l'any passat, a temporada alta, amb una meravellosa versió de The Suite, però també ha portat altres espectacles com Suis Evans i Mort o Love If My Sin, en què també hi actua Marcelo Magni, un dels actors que veureu a The Valley of Astonishment, o també Barum Barum. Brook és el mestre de la senzillesa escènica, és el màxim exponent d'aquella mena de directors amb un sentit privilegiat de la teatralitat i en el que, com el diu el tòpic, menys és més. Finalment destacaríem molts més d'imperdibles, però voldria parlar només així una pinzellada d'Anna Monk, de George de Pau, El matrimoni de Maria Brown, d'Ostermeyer, o l'Estango in Berlin amb una cantant meravellosa com és Ute Lemper, però també d'espectacles del país com Sota la ciutat, de Llàtzer Garcia, o Patatisme il·lustrat, de Carles Santos, el creador jove més interessant i agosarat dels països catalans ratllant la vuitantena.
I ara arriba el moment on podeu guanyar entrades pel festival. Anem a posar a prova com de temps heu estat al programa. La pregunta d'aquesta setmana és la següent. A quina sala de Girona s'estrenarà un tramvia anomenat Desig? Els que contesteu correctament la pregunta podeu guanyar una entrada doble per veure Room. Publiqueu les vostres respostes a Twitter amb el hashtag concursTA i citant temporada alta. O si ho preferiu, envieu la vostra resposta al correu electrònic del festival info@temporada-alta.net. Donarem a conèixer el guanyador a través del programa i les xarxes socials del festival. I precisament la guanyadora del concurs de la setmana passada és Anna Rubau Geli, que ha guanyat 2 entrades per veure Paganini aquest cap de setmana. Felicitats!